Hola, benvinguts a divendres. Us haig de dir que em fa molta il·lusió ser aquí amb vosaltres per començar aquesta nova aventura. Ja veieu que he canviat una miqueta, m'he tret la corbata, m'he ajustat una mica el vestit i he intentat pentinar-me diferent. Això últim, sense gaire èxit, salta a la vista. Però ho he fet amb un objectiu. Tant jo com tot l'equip volem aconseguir que sigui divendres cada dia. És a dir, que també sigui divendres els dilluns, els dimarts, els dimecres i els dijous. Perquè el divendres és el millor dia de la setmana. Perquè anem a treballar amb un ànim més optimista. Perquè ho veiem tot més clar i perquè tenim ganes de passar-nos-ho bé. Avui és divendres, perquè és divendres, ho diu el calendari, però quan no ho sigui, també buscarem un motiu per sentir que cada dia pot ser el millor dia de la setmana. Avui, per exemple, jo tinc dos bons motius per sentir que és divendres. El primer és el naixement d'aquest programa i el segon, que puc treballar amb el meu amic, Espartac Peran. Hola, què tal? Quantes senyores, quantes senyores? Molta senyora, Espartac. Hola. No, jo crec que avui... Molta senyora. Gràcies. Avui aquí... Em faran posar vermell. No, home, no. Això està molt bé, Espartac. Això està molt bé. Jo no l'havia tingut mai de públic i ara trobo que el públic... Anima molt, acompanya. Dies així d'estrena, Coral, Com tens estàs? nervis, no? Jo no estic gaire nerviós, Què dius, no? Ni aquelles papallonetes. Pensa que jo he presentat programes electorals amb la Mònica Terribas, eh? Això fa I un cop has fet això, ja tota la resta... Crea cosa, sí. Escolta'm una cosa, a veure, tu els divendres estaràs aquí, això ja ho hem explicat moltes vegades, divendres estem tots dos a plató, però tornem a explicar què faràs els altres 4 dies a la setmana. Xavi, jo em converteixo una mica, com ho podríem dir això, com un hippie o com un nòmade, el que vulgui ser. Tu havies sigut de hippie? Jo portava els cabells llargs. Quan vaig entrar aquí a TV3, perruqueria, me'ls van tallar de seguida per fer el trànsit, però portava els cabells llargs, eh? Jo també portava els cabells llargs, però a mi no me'ls va... No, jo els portava, no. De debò, jo els portava, però hi ha una diferència amb tu, Espartac, i és que a mi no me'ls va tallar perruqueria, eh? En fi, anem per feina. Què faràs, tu? És que t'he imaginat amb els cabells llargs. Sí, no, és una imatge que impacta, ja t'ho dic ara. Escolta'm, sí. Explica'ns què faràs a fora, perquè suposo que no només miraràs monuments. Home, si passa algun monument, el miraré. Però vaja, a banda dels monuments, el que sí que et podria dir és que ho hem repetit moltes vegades, però avui només ho farem, això, avui, el dia de l'estrena. Avui és quan toca. El que intentarem és conèixer persones. Hi ha persones interessants del país que mai tenen la possibilitat de sortir a la tele. Avui, a partir d'ara, a partir d'aquest divendres, és el moment, Xavi. Molt bé. I la primera ciutat on estarà el plató mòbil de l'Espartac serà, atenció... Deixa'm-ho dir. Digue-ho tu. I aplaudiment, després. La primera ciutat, i començarem a partir de dilluns, serà Terrassa! Has escollit una de les ciutats més boniques de Catalunya, eh? Una de les ciutats més boniques de Catalunya i és que és la teva ciutat. És la meva. I què faràs allà, Espartac? M'ho deixaràs bé o què? Tindré problemes jo quan em passegi per Terrassa després que hi passis tu? Et diré la veritat, Xavi. Coneixerem gent, ja ho han dit, però el que sí que és veritat és que si hi ha algun drap brut de la teva història a la ciutat, el traurem. Serà molt difícil que trobis res. Confiança, sóc capaç de buscar-ho absolutament tot. El que t'he d'agrair és que m'hagis ensenyat a la ciutat. Mirin, justament ahir vam anar a Terrassa, tots dos, vam fer una mena de visita, i ara vostès veuran i també servirà en general a totes les poblacions i pobles de Catalunya perquè es facin una idea del que farem en aquest programa quan viatgem amb aquest camió mòbil. Bé, com que hi vam estar tots dos, no sé si servirà massa per fer-nos una idea. Mirin, sí? Espartac és aquí, eh? No em distreguis! Vale. Ja, parat. Home, és que esclar, em vas fer unes coses, Espartac. Xavi, Però d'on l'has tret, aquesta moto? aquesta moto és de l'època dels Matín. Què? Mira, no, hem parat aquí perquè aquí és on posaràs el camió. Val. Jo el posaria aquí. A veure, mirem si hi cap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 17. Haurem de tapar. Bueno, més o menys per aquí. Aquí què faràs? Muntaràs xous amb la gent, o...? Aquí hi haurà espectacle, rebuda de personatges de Terrassa i he de buscar algunes historietes. M'has d'ensenyar llocs d'aquests curiosos, especials de Terrassa. Fem la moto altra vegada o què? Sí, anem a la plaça Vella. Va, estàs a punt? Has de tirar recte i després cap a la dreta. La plaça Vella, Espartac. Digues hola. Que explicaré coses. Et saluden, Xavi. És que no els veig amb aquest casco i amb aquestes ulleres. Això és el que farem, Conèixer
molta gent... Va, allà on vagis es tracta de buscar quin és el lloc que només seient en un banc d'aquests. Mira, ja veuràs, que ens vol fer una foto. És de Terrassa, vostè? I tant, el conec d'anar a les Carmelites Sí, senyor. amb els fills, el González. Veus? Home, i tant, Antonio. Xavi, i tant. Molt bé. Ai, mira la Conxita. Hola, Conxita. Què tal? La Conxita, des d'aquí jo tal? tenia... Doncs en Xavi, Des que jo tenia 2 anys, que amb la Conxita hem anat de vacances. És un trapell. Què et sembla? És un trapella? Un trapella. Però Home. de guardar, eh? Hola! Anem a Espartà, que encara ens falten coses per veure. Ja va, ja. Això és que l'has ofegada, eh? Vols dir que no l'has ofegada? No, he posat €1 de gasolina. Bueno, o sigui que hem d'anar a peu, no? Mira tot aquí. Sí, hem mirat la bugia i no, és que he posat €1 de gasolina, gràcies senyor, però no tirem. La deixem aquí, la pot vigilar vostè? Gràcies. Vale, fins ara. Per aquí? Per aquí podem anar, sí. Veus Espartà, que això és l'Ajuntament? Ah, a mi m'agradaria que em portessis a aquell restaurant italià que m'has Home, dit un aquí. restaurant italià, potser que anem a buscar algú que faci coses d'aquí, no? Amb un shawarma, porta'm. Quan vagis per Catalunya, Clar. hauràs d'anar buscant les coses de cada lloc. Si anem a la Cerdanya menjarem trinxats, si anem a Lleida menjarem cargols, però que ningú es pensi que anirem a Lleida només a menjar cargols, perquè a Lleida tenen altres Clar, és coses que no només els deuen menjar. cargols. Veus, és una de les coses que tu, anant pels llocs, has d'explicar. Cal que anem abraçats o No, podem no, anar ja sense deixem, això? deixem. Veus, Espartac, Guapíssima, això és la Masia Freixa, és un dels llocs més emblemàtics de Terrassa. Tu, quan vagis pel món, també hauràs d'anar buscant aquelles coses que són significatives a cada lloc, Clar, no? clar. I cada lloc té els seus espais, no?, d'interès turístic, general i sobretot local. Jo crec que ho faràs molt bé, això, Espartac. Sí? Un altre tema que em preocupa, que és el tema del dormir, perquè, clar, pots anar a altres ciutats i allà dormiràs a hotels, però si estic a Terrassa i em poguessis deixar les claus de casa, jo crec que... Ja. Em cuidaràs el gos? Només s'ha de treure a passejar 4 cops al dia. 4 cops al dia un gos? Sí, jo et diré molta feina aquesta setmana, ja m'anirà bé. Sobretot, Espartac, no t'oblidis del gos, eh? 4 cops al dia. És que l'hem acostumat així, que vols que et digui, si no, a veure si tindrà un Podríem trauma. dir que és una mica pijo, no, el teu gos? No, però li agrada caminar, li agrada caminar, el gos. Bé, a mi em fa gràcia perquè a la introducció del programa dius el meu gran amic Espartac i tal, Sí, que és ho veritat. som, no, d'amics? Sí, molt amics, Xavi. Però a mi el que em preocupa és que estarem més separats que mai. Gairebé estarem units només per un satèl·lit. Això també és veritat. Però ens veurem aquí els divendres, Espartac, estarem junts aquí. Jo m'agradaria que tu els divendres m'acompanyessis durant el programa i també m'ajudessis Val. a fer el que faig aquí al plató. Molt bé. Sí, ho faràs? Sí. Et anirà bé de fer-ho? Sí, Tindràs però temps? ara ja ho posem en Avui marxa, això. mateix, sí, home, sí. Estem preparant tot el planning de Terrassa i tot això. Però millor,